aviam una cosa, quan són 3 menys 3 minuts de 7, per què no se'n va l'Àlex Cubero? No, perquè l'has convidat a quedar-se, potser. No, jo he dit que estigués pendent, però no que es quedés aquí, però pots quedar. No, jo vull sentir això de Pujol. Vale, tu vols sentir això, però no pots parlar, perquè només ha de parlar el Marçal Draper, que és aquí. No, podeu parlar tots vosaltres, Què tal, bona tarda? Bueno, Marçal, a veure, jo he dit relacionarem Pujol amb els catarres per aquell gran discurs que tothom va... Tu cada setmana, més o menys a aquesta hora i més o menys aquest dia... Sí, un gran discurs que ningú s'esperava que aquell dia fos un gran discurs. Efectivament, i que tothom té dins el cervell amb un raconet. Sí, avui, si et sembla, farem una mica la parafernàlia que fem sempre, que és que rebobinarem la cinta exactament... Per a la cita. 12 anys, 8 mesos i 21 dies. Ara és quan jo dic 12 anys, 8 mesos i 21 dies. Què ens vens a recordar? Doncs ho sé perfectament. I tota l'audiència ja ho sap. Us vinc a recordar un discurs de Jordi Pujol. Sí. Concretament, el discurs que va fer Jordi Pujol un 10 de setembre de 2011 a l'Ateneu d'Igualada. Aquell havia de ser un acte modest, previ a la Diada, organitzat per l'Ajuntament d'Igualada, però que tenia de convidat a una estrella excepcional, l'expresident Jordi Pujol. En aquell moment, Jordi Pujol gaudia d'un bon moment vital. Recordem que venia de presidir durant 23 anys la Generalitat de Catalunya, des del 1980 al 2003, i en aquell moment, a Catalunya, qui presidia la Generalitat era Artur Mas, per tant, governava Convergència. I sí, era el 2011 i encara no havia esclatat el cas de corrupció dels Pujol, de la deixa de l'avi Florenci, per tant, podem dir, per què no, que Jordi Pujol li somreia la vida en aquell moment. Aquell mateix any, el 2011, un grup desconegut d'aigua freda, que es deien i es feien dir els Catarres... I que segueixen existint. I segueixen existint. Havien estrenat... Era una broma, això, d'acord. Sí, perquè aquest poc radiofònic. Una miqueta garra, espera. Ja. Doncs els Catarres havien estrenat una cançó i aquella cançó era Jennifer i sonava així. Jo que sóc més català que les anjoves de l'Escala o els galets de Nadal. Jo que tinc una erecció quan pujo Pedraforca o faig trekking per Montserrat. Jo que voto Convergència i que tinc somnis eròtics amb en Jordi Pujol. Jo que voto Convergència i que tinc somnis eròtics amb en Jordi Pujol. Aquesta frase no va deixar indiferent al president Pujol, és normal. Tant és així que aquell 10 de setembre, allà a Igualada, Jordi Pujol va decidir convertir-se, sí, en un monologuista de primera. Aquell dia, Jordi Pujol va decidir parafrasejar la cançó dels Catarres com si d'un stand-up de comèdia es tractés. Així que, president Pujol, li dono el torn de paraula. Diu, és una cançó que es diu Jennifer. Diu, jo sóc més català que les anxoves de l'Escala o els galets de Nadal. Jo que tinc una erecció quan pujo al Pedraforca o faig trekking per Montserrat. Clar, veure Jordi Pujol llegint les estrofes de la cançó ja fa bastanta gràcia. O erecció, diguem-ne, qualsevol cosa que... Sí. El to és boníssim, les pauses donen peu al somriure. En definitiva, l'execució és perfecta. Va, continuï, president. Jo que voto Convergència i que tinc somnis eròtics amb en Jordi Pujol. Aquí ja ha aconseguit la primera enriolada dels assistents i com un bon humorista no deixa passar l'ocasió per sucar-hi una mica de pa. I que tinc somnis eròtics amb en Jordi Pujol. Això és fort, eh? Home, és un elogi, esclar. Aplaudiments. Això és fort, eh? Home, és un elogi, diu. Ja veieu que el monologuista Jordi Pujol, en menys de 30 segons, ja s'ha sapigut ridiculitzar, això és bàsic en un monologuista, i ha arrencat uns aplaudiments. Pujol espera que acabin els aplaudiments i segueix. Jo que sóc soci del Barça i no tragui ni un pintura als pericos de Sarrià, jo he de dir que sóc soci del Barça, però que tinc una actitud positiva envers els pericos. Positiva. Tinc una actitud positiva envers els pericos. Com a bon humorista, en qualsevol conflicte t'has de posicionar, i això és el que fa Jordi Pujol, es posiciona dient que és del Barça, bé, i a continuació deixa caure el comentari subtil als pericos. Escolteu. Però que tinc una actitud positiva envers els pericos, perquè són del país, sabeu? Perquè són del país, sabeu? Va, segueixi, president. Jo que penso que en Serrat sempre ha estat un traïdor, el meu cotxe només sona Lluís Llach. Jo soc molt d'en Llach, també molt d'en Serrat. Aquí és políticament correcte. Anem matisant, aquí deixa un moment de ser monologuista i torna a ser
una mica més president. Jo aquí esperava un acudit una mica contraencerrat, però se'l calla. Pujol segueix parafrasejant la cançó, fent pauses llarguíssimes que només fan que sumar humor al discurs, i pronunciant moltíssim aquelles paraules que a ell li sonen estranyes, com per exemple la paraula xoni. Jo que sempre he defensat els productes de la terra... Pausa. Ara m'he enamorat d'una xoni de Castefa. És que fa riure, escoltar-lo així. Sí. Veu que arrenca algunes enriolades i, clar, el nostre Louis C.K. català no ho pot evitar i ho remata. Ara m'he enamorat d'una xoni de Castefa. Sabeu el que és una xoni? Bueno, és una noia jove del món... molt sovint del món castellano parlant, etc. Vull dir, com la Juani, una altra aquella pel·lícula de Juani d'això d'en Vigas Luna. És en Capri, Sí, una mica. I amb aquestes arrencades de moto que va fent... Una xoni com la Juani d'en Vigas Luna, diu, efectivament es refereix a la pel·lícula de Yo soy la Juani, de Vigas Luna, protagonitzada per Verónica Echegui i Dani Martín, aquell del Canto del Loco. I aquí Pujol començarà a introduir la reflexió del discurs. I que, clar, les xonis i les Juanis són el futur del país, o bé són una part del futur del país. Clar, ara Pujol vol seguir llegint la lletra dels Catarres, però se n'adona que ve una frase que és una xoni de Castefa i pensa, calla, que aquest meu públic convergent no sabrà què és això de Castefa. I ho ha d'explicar. Castefa vol dir Castelldefels. Ara m'he enamorat d'una xoni de Castefa. Oh, Jennifer, em tunejaré el cotxe per tu. El nòvio de la Juani també tunejava el cotxe. Sensacional. Sí. Torna amb el paral·lelisme aquest de la Juani, que també donejava cotxes, i ara aquí tornarà a utilitzar el recurs d'explicar de forma divertida aquelles coses que el públic convergent pot ser que no acabi d'entendre. Oh, Jennifer, em tunejaré el cotxe per tu. Oh, Jennifer, anirem al Pont Aeri els dos junts. Pont Aeri és una discoteca de Castelldefels, I ha estat a Terrassa, jo diria. Ha estat a molts llocs. Sí, a mi aquí m'agradaria matisar, perquè ha estat a molts llocs. De fet, l'últim lloc on va estar va ser entre Vallgorguina i Sant Celoni, I a Terrassa crec que va començar. Sí. Bé, de fet, el Pont Aeri el 2012 la van tancar. A partir d'aquí, Pujol es posa seriós perquè no està d'acord amb una part de la lletra de la cançó. Escoltem-ho. I ara ve el punt al qual jo dic, ei, alto, i lluitarem pel nostre amor prohibit, oh, Jennifer. No li ha agradat això. Bé, no. No què? No. No què? No. Aquí no hi ha amors prohibits. No li ha agradat això dels amors prohibits amb els xonis. La Catalunya que vol Pujol no hi ha amors prohibits. La Catalunya que volem no és una Catalunya d'amors prohibits. És una Catalunya en la qual hem de procurar, que és prou difícil, ja ho havíem aconseguit quan érem 6 milions. Però ara, doncs, una mica més complicat. És complicat. Però hem d'aconseguir una Catalunya en la qual, doncs, tothom s'hi pugui sentir a casa seva, no? Bé, tranquils que el Jordi Pujol polític ja deixarà de banda i tornarà a entrar el còmic Jordi Pujol. I ara aquí li tocarà el rebre, qui li tocarà el rebre serà els músics de la cançó Els Catarres. I que també assumeixi Catalunya, tota ella, també la llengua. És a dir, en aquest catarra, que no sé com se diu, li ha dit, escolta, tu vés amb la Jennifer, va. I us caseu o us amistanceu, no sé, vinga, endavant. Ara. En aquest catarra, diu, ara, què creieu que li demanarà Jordi Pujol en aquest catarra? No ho sé. Va, escoltem el desenllaç perquè així finalitza Jordi Pujol el discurs a l'Ateneu d'Igualada. Ara, els fills, si és que en teniu 1, 2 o 3, home, i tu la Jennifer, el que no pot ser és que la Jennifer, després d'una pila de temps de viure amb tu, no sàpiga parlar català. El que no pot ser és que la Jennifer no sàpiga parlar català. Volem dir, aparelleu-vos amb xonis, aneu al Pont Aeri, però parleu català. Com a mínim els fills, després de mi que vagin creixent. Així que... Perdó, i els 3 fills, que és molt Pujol, també, l'època de la natalitat, és que és un... Es miren al cubero perquè és tot un... Puc dir una cosa? Home, i 2 i 3. Tot torna.
Torna Pujol, torna el Gran Prix, torna el pacte fiscal també. Torna Pere Mas a la ràdio. Ha de tornar Pont Aeri. Torna l'estètica dels 2000 i ara, sisplau, que torni Pont Aeri, que era el millor d'aquella època. Que per cert, teníeu raó, eh? Què? Ha estat a Traiguera, Manresa, Terrassa i l'últim cop entre Vallgorguina i Sant Celoni. Perquè ets de per allà i devien anar a passar la tarda. Allà he vist cada història. No, allà no hi anava pas jo, però els he patit, la gent que hi anava allà. Un ambient molt selecte i molt pur. Escolteu, la cançó de Jennifer, a dia d'avui, té gairebé 10 milions de reproduccions a Spotify. M'atreviria a dir que algunes d'aquestes reproduccions han estat gràcies al màrqueting que va fer Jordi Pujol aquell dia. I fins aquí el discurs de Jordi Pujol a l'Ateneu d'Igualada. No sé si seria possible, de fet estic convençut que no seria possible, però estaria molt bé que Jordi Pujol un altre dia fes una altra anàlisi com el que va fer de la cançó Els Catarres, però amb una altra cançó, no? Amb una altra cançó, per exemple aquesta. Jordi Pujol. Què, com ho veieu? Home, és un tema depèn del que digui la lletra. Aviam quina... Qui és dels Brams, aquesta cançó? És dels Brams. Però ja té uns anys, també. Sí, té anys. Encara toquen, per això. Jordi Pujol. Sexe, droga i rock and roll. Almenys no li diu a mi que vaig per un huevo. Està molt de moda actualment. Molt bé, doncs escolta, Marçal, moltes gràcies. A la setmana que ve un vosaltres. altre discurs històric. Sí. La passada vam fer el puto amo de Guardiola. Correcte. La que Aquesta hem fet Pujol. I la setmana que ve... La que ve ja veurem. Ah? Ja veurem.